Aquesta exposició es diu Entorn 1900 perquè el que fa és jugar amb el mot entorn i ens parla de l'entorn cronològic i de l'entorn físic, és a dir, estem parlant de fotografies entorn a l'any 1900 i de fotografies de l'entorn de Barcelona, bàsicament de l'entorn muntanyenc. Per tant, ens trobarem amb fotografies del que és la Serra de Collserola i els pobles que estaven al seu peu i que formaven el que era el pla de la ciutat i que a poc es anaven annexionant en aquelles dates a Barcelona, fent créixer la gran ciutat que ja havia escapat de les muralles. El que pretenem mostrar aquí són tres visions del mateix paisatge. Una primera visió seria una visió artística, la visió que intenta dur a terme un fotògraf aficionat que fuig de la ciutat i se'n va al bosc, se'n va a Collserola i queda impressionat per la magnificència de la muntanya, per les rieres, pels llocs amagats. Gran part d'aquestes fotografies estan fetes amb el que es coneix com material estereoscòpic. Això vol dir un material que, vist a través d'uns visors determinats, dona una sensació de tres dimensions. La segona, que potser és la més abundant en l'exposició, és la visió d'un fotògraf que es passeja per allà amb un esperit documental, intentant captar amb la càmera totes les coses, totes les urbanitzacions que es va trobant, des dels pobles que estan en el pla fins al cim de la muntanya. És gairebé una voluntat enciclopèdica d'anar fotografiant totes les masies, tots els ponts, totes les construccions, totes les influències humanes dintre d'aquest entorn natural. Ens trobem amb fotografies, jo què sé, com de la plaça Molina, a començaments de segle XX, que, home, té una certa reminiscència amb el que és ara, però és molt diferent. O amb fotografies del que avui és el carrer Balmes, quan encara no existia i al fons es veu la muntanya del Putxet. I un tercer bloc és la visió que ens aporta un fotògraf que el que fa és voler copsar com la gent d'aquests pobles ha viscut aquest entorn. Aquí no trobarem fotografies d'espais, no trobarem tècniques artístiques, per dir-ho d'una forma, sinó que bàsicament el que hi ha és com la gent del poble viu aquests llocs. Trobarem fotografies de plecs, de romiatges, de fontades, de festes. Normalment són fotografies de lleure, no hi ha gent treballant, sinó que és gent divertint-se o gent fent actes cerimonials o religiosos entorn les múltiples masies que poblaven aquesta Serra de Collserola.